En aquest vídeo veurem com aprofitar Google Calendar, Meet i els recursos de les aules per a impartir classes híbrides de manera efectiva. El primer pas consisteix a crear un esdeveniment en Calendar. El crearem per al primer dia en què emetrem la classe per videoconferència i configurarem les opcions de recurrència perquè es repetisca en funció de la periodicitat de les classes. D'aquesta manera, l'enllaç a la reunió de Meet serà el mateix per a totes les sessions. Si tenim diverses classes amb horaris diferents, podem crear més esdeveniments recurrents i copiar l'enllaç de Meet perquè siga el mateix en tots els esdeveniments. Tenim la possibilitat de convidar l'alumnat del nostre curs a l'esdeveniment mitjançant les adreces especials d'assignatures i grups. Això farà que l'esdeveniment aparega en el calendari de l'alumnat i que tinga accés a les gravacions de forma automàtica. En el nostre curs de l'aula virtual, podem compartir l'enllaç de Meet amb l'alumnat enviant un missatge al fòrum d'anuncis. A més, resulta convenient afegir-lo a la pàgina principal del curs mitjançant una etiqueta. Abans de començar la classe, obrirem Meet, accedirem a la reunió programada i ens assegurarem que la càmera i el micròfon funcionen correctament. En les aules podem trobar dos tipus de micròfon, un de cable i un altre sense cable. Si utilitzem el micròfon sense cable, és important que en finalitzar la classe el deixem carregant, de manera que tinga bateria per a la següent sessió. També podeu fer servir el micròfon de cable. Primer, ens hem d'assegurar que el commutador està en la posició Off Smartphone. Després el connectem a l'entrada corresponent de l'ordinador i ens col·loquem el micròfon en la roba. El següent pas és comprovar que l'àudio del micròfon està arribant a Meet. En les opcions de configuració ens assegurem que està seleccionat el micròfon correcte. Podem parlar un poc per veure si les barres de la icona blava es mouen. En cas que no siga així, provaríem de seleccionar un altre dispositiu. A continuació, comprovem el funcionament de la càmera. Si no s'ha iniciat de forma automàtica, la posarem en marxa fent clic en la icona amb la silueta d'una persona en l'aplicació de control de l'ordinador. Des de l'aplicació, també podem canviar entre les 4 posicions de la càmera. Si teniu problemes tècnics amb l'equipament informàtic o audiovisual de l'aula, contacteu amb el personal de suport del centre o amb el CAU. Amb el micròfon i la càmera activats en Meet, ja estem preparats per a iniciar la classe. Per a gravar-la, podem obrir el tauler de gravació des de la icona dels 3 punts o des de la d'activitats. Avisem l'alumnat que la sessió es gravarà i després fem clic al botó per a iniciar la gravació. Mentre gravem, veurem un indicador de color roig que ens permetrà aturar la gravació. En cas que fem servir una presentació de PowerPoint, és recomanable configurar-la perquè s'obriga en una finestra en compte de fer-ho a pantalla completa. D'aquesta manera tindrem la finestra de Meet més accessible durant la classe. Trobarem l'opció en la pestanya Presentació de diapositives, dins de les opcions de configuració de la presentació. Iniciem la presentació, tornem a la reunió i compartim la finestra de PowerPoint. És important estar pendent de la reunió de Meet per si l'alumnat que es connecta des de casa té algun problema amb el so o la imatge i ho comenta en el xat o alça la mà per demanar la paraula. Podeu demanar a algun estudiant present a l'aula que es connecte a la videoconferència amb el seu portàtil i estiga pendent de les possibles intervencions dels seus companys. Quan s'acabe la classe, hem d'aturar la gravació i finalitzar la reunió per a tothom, si no, no es generarà el vídeo. Uns minuts després de tancar la videoconferència, rebrem un avís per correu i trobarem el vídeo en la carpeta Meet Recordings, dins de la nostra unitat de Google Drive. Des d'ací podem canviar els permisos per assegurar-nos que l'estudiantat té accés a la gravació i copiar l'enllaç per a incloure'l en el curs de l'aula virtual. És recomanable revisar periòdicament els fitxers que tenim en la carpeta Meet Recordings i suprimir les gravacions de cursos anteriors que ja no siguen necessàries. D'aquesta manera, evitarem arribar al límit d'espai que tenim assignat en Drive, cosa que ens impediria fer més gravacions.